Aquí tenim la Devless Globetrail 600 DF, un fantàstic vehicle per a 2 persones amb unes prestacions clàssiques. Preu de tarifa, 69.500 euros, menys 6.000 euros de campanya al fabricant, que queda per 63.500. I posada al carrer, amb impostos a Catalunya, IMT, paquet regal, de ràdio multimèdia, càmera trasera, placa solar, toldo, tot per 69.500. És la distribució habitual de parella. En els 6 metres, a la part frontal, aprofitant la cabina, fem el menjador amb 4 places, cuina a la porta, lavabo al mig, amb corredera i mampara que veurem tot seguit, i dormitori a la part de darrere. I a sota, un gran espai d'emmagatzematge. Motorització Peugeot, 140 cavalls, el xassis 35, L, amb llantes d'alumini de 16, llums antiboira, volant i canvi de pell, climatitzador automàtic, control de descens i Traction Plus. El fantàstic bany DS, amb mampara per la part de cabina de dutxa, on queda tot l'espai humit i un espai dedicat a l'espai sec, lavabo, pica àmplia i les llums ambientals més finestra i claraboia. I per acabar, porta de mampara. Perfecte. I un fantàstic dormitori per 2. Perfecte. Molts armaris d'emmagatzematge, a més molt profunds. Ventilació en claraboia, les 2 portes laterals i el lateral del vehicle. I il·luminació de tira, substituïble i ampliable, més els USBs per poder carregar els aparells durant la nit. Finestres integrades, tant en els laterals com a la part de darrere, i sempre amb el seu enfosquidor i mosquitera. I a la part posterior tenim el llit amb l'espai central desmuntable, gràcies al sistema de lames, i l'espai de gas, amb 2 bombones de gas, i també el calaix extraïble.